Escriptors i escriptores de Vull Escriure, benvinguts a la primera crida d'aquesta temporada. Comencem! Aquesta setmana, La Neguet lleig, de Hans Christian Andersen. El camp era aleshores un bé de Déu. Corria l'estiu, el blat era daudat i les civades encara no eren verdes. A l'indret més assolellat hi havia una casa vella, voltada d'uns fossats que s'endinsaven força, on grans fulles de repelassa brollaven de les parets de la casa fins arran mateix de l'aigua. Arrecerada entre les fulles hi havia una ànega, asseguda damunt del seu niu. Precisament estava covant els seus ous, però ja estava farta de tant seure, de tant temps que la cosa durava. A la fi, però, els ous començaren a petar l'un rere l'altre. Xip, xip, feien els seneguets. Quac, quac, els corregí l'ànega. I tots ells començaren a fer quac, quac, tan fort com saberen. Suposo que ja sou tots aquí, digué l'ànega alçant-se. Ui, no, veig que encara no hi sou tots. L'ou més gros de tots encara geu aquí. Per quant de temps n'hi haurà? I tornar a seure's damunt del niu. Aquest ou no acaba mai, digué l'ànega asseguda. La closca no es vol petar. Però mireu-vos els altres. Són els seneguets més formosos que mai hagi vist, exactament iguals que el seu pare, el molt poca solta, que no ve mai per casa. I aquest què? No s'obrirà mai? Espero que no sigui un ou de gall d'indi. Si m'han estafat així, tindré mals de cap i cabòria sense fi, perquè és ben sabut per tots que els galls d'indi no saben nedar i l'aigua els esgarrifa. A la fi, però, l'ou gros va petar. Xip, xip, digué el menut, i sortí de la closca. Era un aneguet gris. Era un aneguet gros. Era un aneguet lleig. L'ànega se'l mirava. És un aneguet monstruosament gros, digué. Cap dels altres no s'hi retira. Serà gall d'indi? Ben aviat ho esbrinarem. A l'aigua anirà de cap, encara que l'hagi de llançar jo mateixa a puntades de peu. I xaf! L'ànega es llançà a l'aigua. Quac, quac! Digué els seneguets. I els seneguets s'hi deixaren caure l'un rere l'altre. L'aigua els esquitxà damunt les testes, però es redreçaren de bell nou i suraren lleument. I no n'hi mancava cap. Fins i tot el gros, lleig i cendrós nedava com tots ells. No és un gall d'indi, feu l'ànega. Mireu que bellament que fa anar les cames i que testes manté. És el meu menut. Després nedaren cap al corral. L'ànega sortí de l'aigua. Feu per manera de cloquejar degudament, digué els seus seneguets. No gireu els peus cap a dins. Un aneguet ben educat conserva les cames ben separades, com fan el seu pare i la seva mare. Així. I ara, decanteu els colls i digueu quac. Els seneguets feren allò que se'ls havien comandat. L'ànega més vella del corral els veia arribar. És una vella fillada, talment, digué. I tots són de vella presència. Fora aquest, digué assenyalant l'ànega lleig. Aquest és d'una mostra desgraciada. És una llàstima que no el pugueu tornar. Això és impossible, vostra gràcia, respongué l'ànega. Potser amb el temps es farà més petit. Era massa gros dins de l'ou, així és que no sortí gaire ben posat. Però el pobre aneguet, que havia estat el darrer a sortir de la closca i que era tan lleig, fou mossegat, empès i víctima de la riota de tots els ànecs i gallines del corral. És massa gros, deien tots. Així passà el primer dia. I durant les setmanes següents les coses empitjoraren i empitjoraren. El pobre neguet fou empaitat i pataquejat per tothom.
Fins i tot els seus germans i germanes el malmenaven i sempre estaven dient «Tant de bo que el gat s'engrupés, cosa fastigosa!». Fins i tot un dia, la Neguet va sentir com la seva mare sospirava «Ai, tant de bo fóssiu a unes quantes milles de distància». Els ànecs el mossegaven, les gallines el picaven i la noia que els nodria li donava puntades de peu. Ell que sí, va decidir fugar-se. Va volar damunt el clos i els ocells fugiren esglaiats pels aires. És perquè sóc tan lleig, pensà la Neguet, tancant els ulls. Però tanmateix continuà volant, fins que arribà a un gran aiguamoll on vivien els ànecs fers. Estava tan cansat i tan atuït que romangué allí tota la nit. Al matí, 2 ànecs fers corregueren al seu voltant. «Quina mena de criatura sou?», demanaren. «Sou terriblement lleig, però això tant se'n dona mentre no us caseu amb la nostra família». «Pobre minyó! No havia pas pensat en casar-hi. Tot el que necessitava era el permís de raure entre els joncs i beure una mica d'aigua de l'aiguamoll de tant en tant». Però en aquell moment se sentí en l'aire. Pam! Pam! I els 2 ànecs fers caigueren morts al seu davant i l'aigua es tenyí de sang. Pam! Pam! Seguiren fent les escopetes i esbars sencers d'ànecs eixiren del joncar i els trets feren noves víctimes entre ells. Hi havia una gran cacera. Els caçadors estaven amagats al vol de l'aiguamoll i els gossos d'aigua rodaven d'ací i d'allà per l'aiguamoll. Xap, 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 xap. La situació era terriblement alarmant per al pobre Neguet. I justament aleshores un gossàs bessardós aparegué ran mateix d'ell, amb la llengua penjant-li fora. Els ulls miraren la Neguet perversament, de fit a fit. Obrir el gran abisme de la seva boca, mostrar-se un dentat agudíssim i xap! Se n'anà sense tocar-lo. Soc tan lleig que fins i tot els gossos no volen mossegar-me, digué la Neguet lleig. Romangué tot arraulit, mentre els trets xiulaven entre les mates d'una banda a l'altra. No vingué el retorn de la calma fins a una hora molt tardana del dia, però la Neguet encara s'esperà algunes hores més, abans de mirar al seu voltant i després fugir de l'aiguamoll tan rabent com pogué. Passar volant a través de camps i prades, amb un vent tan fort que hagué de maldar de valent per fer via. Pel vols de la nit, arribà en un pobre cabanó. Era un cobert tan miserable que no podia decidir com deixar-se caure, així que romania en peu. La Neguet veié que la porta havia perdut un golfo i que penjava torta i que ell podria arrossegar-se cap a dins de la casa a través del forat. I d'aquesta manera ho feu i penetrà dins la cambra. Allí vivia una vella, amb el seu gat i la seva gallina. El gat podia arquejar el seu dors, fer un rebuf i llançar guspires elèctriques, s'entén si se l'amanyegava amb el pèl a contrapèl. La gallina tenia unes cametes menudes i breus, ponia bons ous i la vella n'estava tan enamorada com si n'hagués estat filla. En ser matí, la Neguet fou descobert de seguida, i el gat començà a botzinar, i la gallina a cloquejar. La vella mirà son volt, però els seus ulls ja no fiaven gaire fi, i es va pensar que la Neguet era una grossa ànega. «Veus aquí una gran troballa», digué. «Ara tindrem ous d'ànega». I decidí tenir la Neguet a prova per espai de 3 setmanes. I la Neguet es quedà en un racó, tot i que els ous mai no van comparèixer. El gat era el cap de la casa i la gallina n'era la mestressa i sempre parlaven de nosaltres i el món, perquè creien que el món es dividia en 2 meitats, ells i la resta, i que ells n'eren la meitat millor. Al cap d'uns dies, la Neguet començà a pensar en l'aire lliure i el sol, sentint un desig invencible de surar en l'aigua. A la fi, no pogué menys que assabentar-ne la gallina. «En nom de Déu», digué la gallina, «per què us capfiqueu?
No feu res en tot el dia. Vet aquí perquè us passen pel magí aquestes cabòries. Però és tan delitós de surar en l'aigua, digué la Negueta, i tan delitós de sentir-la com llisca damunt del cap quan us tireu a fons i... Quin divertiment tan galdós, digué la gallina. Em penso que us heu begut l'enteniment. Demaneu-li al gat què en pensa de tot això. És la criatura més seny que conec. Demaneu-ho a la vella! La mestressa, no hi ha ningú en tot el món més intel·ligent que ella. Què us penseu? Que tenen cap ganes de surar per l'aigua, anar-hi per sota? No m'heu comprès, digué la Negueta. Bé, i si no us comprenguem nosaltres, va dir la gallina, qui ho podrà fer? No feu el ximple, criatura, i agraïu a la vostra planeta tot el bé que us hem prodigat. No heu pogut viure en aquesta cambra tota calentona i amb una companyia per a la qual potser podeu haver pres alguna cosa? Però la Negueta insistí. Em penso que sortiré al món de fora. Oh, i tant! Feu-ho positivament, digué la gallina. Així és que la Negueta se n'anà i volà fins a trobar un llac. I surar per damunt l'aigua, i s'acampussà. I quan en sortia era feliç en gran manera. Fins que s'adonà que tota criatura vivent el mirava de reüll per culpa de la seva lletjor i que ningú no s'hi acostava. Vingué el temps tardoral. El cel tenia posat d'una gran fredor i s'hi aturaven els núvols, feixucs de neu i calamarsa. El pobre Negueta es trobava veritablement en un mal trencacoll. Un capvespre, el sol es ponia quan un esbart de vells ocells eixiren fora de les mates. La Negueta mai no havia vist cosa més vella. Eren blancs que es enlluernaven amb llargs colls onejants. Eren cignes, estenent llurs ales magnífiques i esbarjoses, volant de les contrades fredes fins a terres més calentes i la mar lliure. Movent les seves ales, els cignes pujaren amunt, cada vegada més i més amunt. I el lleig Negueta esdevingué singularment neguitós, començà a donar toms i més toms en l'aigua com una roda, estirant en l'aire el seu coll com si volgués seguir-los. I aleshores feu un crit tan penetrant i tan inconegut que ell mateix va esglaiar-se davant matera. Tan aviat com els cignes van ser fora de l'esguard, la Negueta es va combussar fins a arribar al fons del llac i quan tornà així estava totalment fora de test. No sabia qui eren aquells ocells o on volaven, però tanmateix se sentia atret a ells com mai ho havia estat per cap criatura de la terra. Gens ni mica no s'envejava, com se li hauria pogut acudir el desig de ser semblant prodigi de bellesa. El seu cor hauria estat ple d'agraïment si hagués aconseguit només que aquells ocells l'haguessin tolerat en la seva companyia. Pobre i lleig animaló. L'hivern arribà. El fred es feu tan terrible que la Negueta no tenia més remei que donar volts per l'aigua per evitar que es glacés, però cada nit el forat que aconseguia obrir es feia més i més i més petit. Un dia ja no pogué fer cap més moviment. La Negueta caigué inert sobre l'aigua gelada i començà a glaçar-se al cor del llac. A primeres hores del matí, un camperol passà per allà i el va veure. Va fer un forat al glaç martellejant-lo amb el seu esclop i portà la Negueta a casa, on vivia amb la seva dona i els seus 2 fills. A la vora del foc, la Negueta no tardà a reviscolar-se. Els infants volgueren agafar per jugar-hi, però la Negueta cregué que es proposaven malmenar-lo i, espantat, es llançà dins el perol de la llet i la llet esquitxà tota la cambra. Després anà dins un bol al barrilonet de la mantega i després caigué dins el atuell de la farina. Imagineu-vos què semblaria quan en va sortir.
La dona les crida sa i provava d'agafar-lo amb unes estanalles. I els infants caien l'un damunt de l'altre volent atrapar-lo, mentre xisclaven i reien. Per sort, la porta era oberta i la neguet fugia rebent cap a les mates i la neu novament caiguda. I no s'aturà fins a caure novament exhaurit. Fora massa trist desmentar totes les privacions i misèries que hagué de passar la neguet aquell hivern tan aspre. Quan el sol començà a resplendir de nou i donar escalf altra vegada, la neguet era un aiguamoll amagat entre els joncs. Les aloses cantaven i havia vingut la primavera gentil. Estengué les ales com no havia mogut en tot l'hivern. I elles es mogueren amb molta més força que no pas abans i el feren envolar-se gairebé sense adonar-se'n. Abans que sabés on era, veié des de les altures un gran jardí on les pomeres eren al ple de la florida, on l'aire era tot embaumat de lilàs, amb llargues branques que protegien les vores alteroses d'un llac. I al mig de l'aigua d'aquell llac, la neguet contemplà 3 bells cignes blancs nedant lleument damunt l'aigua. La neguet reconegué a l'acte els ocells majestuosos que havia vist a la tardor i el dominà una estranya melangia. Volaré envers ell, va dir, envers els ocells sobirans. I ells m'esbocinaran perquè jo, que sóc tan lleig, goso tensar-m'hi, però tant se val. Més m'estimo que ells em matin que no pas que els ànecs em mosseguin, que les gallines em piquin, que la noia del corral em doni puntades a peu, que em calgui passar tanta misèria a l'hivern. Així és que volar cap a l'aigua i nedar cap als cignes sobirans. I ells el veieren i es precipitaren envers ells amb les plomes estarrufades. «Mateu-me, oh, mateu-me!» digué la criatura, i decantant el seu cap envers l'aigua, esperà la mort. Però quina cosa veié, reflectida en l'aigua transparent. Veié els seus peus, la seva pròpia imatge, però ja no era un ocell matusser i d'un gris sombrívol. Ell també era un cigne. No hi fa absolutament res que sigueu nats en un corral d'ànecs. Seu així d'un ou de cigne. Els cignes grans nedaren i nedaren al seu vol i la manyegaren amb llurs becs. Alguns infantons comparegueren al jardí amb trossos de pa a les mans i el més petit cridà «N'hi ha un de nou!» I els altres infants feren en joiosa cridària «Sí, hi ha un cigne nou!» i picaren de mans i dansaren per aquells topants. Després tiraren el pa a l'aigua i un d'ells digué que el nou era el més bonic de tots perquè era tan jove i tan formós. I els vells cignes decantaren llurs caps i li feren homenatge. Ell se sentí tot avergonyit i amagà el seu cap sota l'ala. No sabia què pensar-ne. Era feliç en gran manera, però gens envanit. Un bon cor mai no s'envaneix. Feu murmurar les seves plomes i alçant l'aire al seu coll esvelt, dient en el seu cor, tot ple de joia, mai no hauria somiat tanta aventura quan només era la neguet lleig. I la setmana que ve? La ventafocs! No és la ventafocs, què sí? Per què no? És un peix. I què? Com vols que un peix sigui el conte de la ventafocs? Tu i la ventafocs. Ai, aquesta aranya, que s'ha obsessionat amb la La ventafocs. ventafocs. I vosaltres, quin conte creieu que és? Ho descobrirem la setmana que ve, escriptors. Ens llegim. Bona setmana! Però jo vull la ventafocs.